Vosaltres! S'ha acabat el teatre. Miquela, les ordres les donaré jo. Cura'm la cama. No em miris amb aquesta cara. Et penses que és un puto joc, això, o què? Soc català, pallarès d'adopció. Em dic Raimon i tinc 19 anys. M'agrada pujar als cims i als tossals. M'agrada esquiar, banyar-me en l'aigua gelada dels torrents i contemplar el temporal des del refugi. Aquest any he conegut una noia. Es diu Miquela i té 17 anys. I no vull enganyar-vos. Em sembla que n'estic ben enamorat. Jo crec que és cap allà. Què cara ja te't passa? No veus que el camí és per allà? No hi ha camí. T'estic dient que per aquí és el camí. Però això és el camí. Em vols fer cas? Però què passa? Que ens hem perdut o què? Jo et sigo aquesta ruta fa 2 anys i és cap allà. Què ha de saber aquest cregut? Ens veurem a l'estany d'estats, eh? He d'anar a buscar ma germana. Val? O sigui, jo sé que li ha passat alguna cosa. T'has adonat que... la mateixa nit que va desaparèixer la meva germana es va robar l'estàtua de Bellamy. Estàs insinuant que ella...